Hola, jo sóc Esno. Avui som 7 de gener de 2025. Els Reis ja ha arribat. Els Reis van regalar a mi una roba d'esport, això, i xutxes, i una colònia. Després, Alectus és una merda. És una merda. La primera ho veig, per exemple, casa, gat, gos, ho veig, ho veig. I la paraula ho entenc. Que... S, s, a. La segona no ho veig, però ho pronuncio bé. Per exemple, dificilíssim. Dificilíssim no em surt al cap, al cap. La boca surt normal. Aplicació. Em costa molt. I la tercera ho penso al cap i escrit no em surt, la paraula no surt i no em surt. Però és una via lenta. Per exemple, és d'aire, és un animal, hi ha a la platja, no em surt. Cabina? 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 Sí. Hòstia, no em sortia, però és difícil, però què farem? A poc a poc. Fuck you, man! You suck! At least you're paying your respect. Goldman Mini. Gràcies. Gold Mini. Estic cansat. Trist no. Trist no. Decebut? M'ha marcat molt a l'ictus. Adeu, que vagi bé i fins una altra.